Ei, què passa? Sembla mentida, però ens estem acostant a final d'any, o sigui, passa el temps rapidíssim. Però si una cosa bona té això és que ara comencem a saber totes les produccions que arribaran a l'any que ve. I què he fet jo? Doncs fer-vos un recull de totes les pel·lícules i sèries tetxi que més ho petaran l'any que ve. Ja sigui pel seu component tecnològic, ja sigui perquè són adaptacions de videojocs. Així que no ens allarguem més, aquí et venen 7 estrenes tetxi que arriben al 2025. Primer de tot us parlaré de Estat Elèctric, que arriba a Netflix el 14 de març i ho farà doblada al català. Dirigida pels germans Russo, coneguts per ser els directors de pel·lícules de Marvel com Infinity War o Endgame, i amb un repartiment de luxe que encapçalen Millie Bobby Brown i Chris Pratt, que seran els protagonistes, però també amb noms en l'elenc com Ke Huy Quan, Woody Harrelson, Jenny Slate, Anthony Mackie, Brian Cox, Jason Alexander, Giancarlo Esposito o Stanley Tucci. El llacet de tot plegat ho posa un pressupost de 300 milions d'euros. Tota aquesta informació, que en qualsevol altre moment de la història seria, doncs, èxit assegurat, de la mà de Netflix no se sap mai. Però el més important, de què va? Estat Elèctric és una aventura de ciència-ficció de manual, amb una estètica retrofuturista, ja que ens situa en un 1997 alternatiu i que ens explica la història d'una noia orfa, la Millie Bobby Brown, que mirarà de trobar el seu germà desaparegut amb l'ajuda d'un robot a través d'uns Estats Units devastada per culpa de la brossa tecnològica que arrasa el món sencer a causa d'una societat superconsumista i depenent de la realitat virtual. Si et va molar Ready Player One, Black Mirror o la recent Fallout, apunta't la data, 14 de març. El 16 d'abril arribarà als cinemes Mickey 17, l'esperada nova pel·lícula del director de Paràsits Bong Joon-ho, protagonitzada per Robert Pattinson i també amb un elenc d'actors i actrius bastant impressionant, amb noms com Steven Yeun, Toni Collette o Mark Ruffalo. Aquesta vegada, Bong Joon-ho ens presenta un thriller de ciència-ficció ple de comèdia, on el protagonista, que per tal de colonitzar un planeta, se li escaneja l'ADN per fer-ne diverses rèpliques exactes del seu cos que veurem morir una vegada i una altra, però que cada versió manté tot el de l'original, records inclosos. Tot plegat es veurà amenaçat en el moment en què un d'aquests clons sobreviu a la mort i es troben dues versions iguals del protagonista vives alhora i al mateix lloc. La veritat també us haig de dir que la data d'estrena ha anat variant molt. En principi s'havia d'estrenar a finals del 2024. De la llista que us porto avui és la que més ganes tinc de veure, juntament amb la següent, que és una sèrie. La segona temporada de The Last of Us, que es té previst que arribi a Max a principis d'aquest 2025, tot i que encara no està molt clar. Jo aposto pel març-abril, però bueno, tampoc em feu cas perquè, si us haig de dir la veritat, no en tinc ni idea. O sigui, no és que em truqui a mi el senyor de Max i em digui Pol, ja pots dir que s'estrenarà aquesta data. No em truca. L'única informació que tenim és un petit teaser i la certesa que seguirà adaptant el popular videojoc amb la mateixa exactitud que ho va fer amb la primera temporada, incorporant personatges com en Jesse, l'importantíssima Abby o la Dina, l'interès romàntic de l'Ellie. També s'ha confirmat la incorporació a la sèrie de l'actriu Catherine O'Hara, paper del qual no se n'ha revelat la identitat ni el rol i segueix sent un misteri. Ganes és poc, que la primera es va estrenar al gener del 2023, El 4 d'abril arribarà Minecraft, l'adaptació del videojoc que ho va canviar tot. Ho va petar tant que és complicadíssim trobar algú que no hi hagi jugat alguna vegada o que sàpiga més o menys de què va. Justament aquesta setmana ha arribat un tràiler bastant complet i pel que es deixa entreveure serà una aventura juvenil, còmica i divertida dins l'univers Minecraft on Jack Black interpreta l'Steve, el personatge protagonista més característic del famós videojoc. No està molt clara la trama, però tot apunta que serà una constant exploració, les possibilitats i els personatges d'aquest conegut món portat a la gran pantalla fent, doncs això, referències constants al videojoc, les seves possibilitats i acudits cada 5 segons. Pot ser un dels grans èxits de taquilla de tot l'any sense cap mena de dubte. Seguim a l'abril del 2025 perquè s'espera una nova adaptació d'un altre videojoc i en aquesta llista ja en van 3. Es tracta de Devilman Cry i en aquest cas arriba en forma de sèrie d'animació. Ho farà a Netflix, tindrà 8 episodis i que, per qui no conegui el joc com jo, ho sento molt fans, la història segueix el caçador de dimonis Dante, qui lluita contra forces sobrenaturals fent servir les habilitats i armes heretades del seu pare, Sparda, un dimoni llegendari que es va rebel·lar contra la seva espècie per protegir la humanitat. No hi ha una data fixa, però sí que s'assegura que serà a l'abril. I l'últim parell d'estrenes de les que us parlaré arribaran a finals del 2025, o sigui d'aquí un any. I la veritat que se'n sap ben poc i no hi ha imatges. Però estic segur que a molts i moltes us agradarà saber que el 19 de desembre del 2025 s'estrenarà Avatar Fire and Ashes, la tercera part de les espectaculars i populars pel·lícules de tot un James Cameron. Personalment no em fa especial il·lusió, però estic segur que seré dels primers en anar-la a veure al cinema, ja que l'espectacle visual d'aquestes pel·lícules no defrauda mai. Cosa que no pot dir el guió. I en algun moment del 2025 tindrem l'estrena a Amazon Prime Video de la sèrie Blade Runner 2099, ambientada 50 anys després de la darrera pel·lícula, Blade Runner 2049. 10 episodis per explorar noves facetes del món cyberpunk més conegut del cinema, on hi podrem veure actrius ja confirmades com Michelle Yeoh o Hunter Schafer. Se'n desconeix la trama i la data d'estrena, però fa trempar, Què us semblen aquestes futures estrenes? Quina és la que no us perdreu? Deixeu-m'ho a comentaris. Si t'agraden aquest tipus de vídeo i has arribat fins aquí, no et costa res deixar un bon like, així jo sabré que vols més estrenes de l'any que ve. Així que quan s'acosti
gener més o menys puc renovar aquesta llista perquè estic seguríssim que hauran sortit moltíssimes notícies de moltes més estrenes. Va, deixa't un like, que és gratis, i segueix-nos al canal si vols estar sempre atent o atenta a tots els vídeos que pengem d'aquest estil. Apa, ens veiem aviat! Ciao!